CUP és aquest pacte. Privatítzese! Perdó. Fa molt que s'espera. Des del novembre del 2012. M'agrada el mes de novembre. Privatítzese! Aquí hi ha molts diners en joc. Primer vull assegurar-me'n que ets qui diu sí. Si ets un farmacèutic, completa la contrasenya. Aquest anunci és d'un medicament. Llegeixi detingudament les instruccions d'ús. És ell. Bé, nosaltres hem portat els diners. I tu? Jo? Molta paciència. Vinga, està bé. Bé. Però que quedi clar que la Generalitat no en té cap culpa. Que la culpa és del govern espanyol, que no ens paga perquè vol fer l'Artur i el procés civilista. Sí, ja m'ho conec. Vinga. Això són piruletes. És que hem vist molts metges que en donen. Vam pensar que vostès podrien vendre això en comptes de medicaments. Escolti, es pensa que sóc imbècil? Puc entendre la lletra dels metges, jo. Així que no em vacil·lis. Una altra opció seria vendre medicaments no oficials. Com? Ja m'entenc. Medicaments d'imitació. Més barats. Els fan uns xinesos que tenim a sota del pati dels tarongers. En comptes de Hello Catil tenim Hello Kitty. Agrada nens i adults. I només 2 de cada 10 s'han quedat secs. Prou! Si no ens volen pagar, digui'ns-ho. Però no facin que sigui jo qui li digui a la gent que ara s'haurà de pagar els seus medicaments. I què passa si els has de dir tu? Només són avis. Total no n'hi ha per tant. Una mica més de sentiment de país, coi! És un país preciós. Privatítzese! Ah, sí? Només avis? Què passa? Boi! Són avis. Sí, compreu les piruletes. Amb una piruleta. La sanitat, la salut pública, la de tots, la de totes, la teva salut, és massa important per deixar-la en mans dels polítics. La ciutadania ha d'agafar-la a les seves mans i defensar-la. Participa, ajuda'ns en aquest projecte que és el teu.